arribem a l'idea de l'11. Nosaltres portem moltes diades venir aquí i seguim estant on hem estat sempre. La bona notícia és que cada cop molta més gent ve a on estem nosaltres. Gràcies a la feina que portem anys i anys fent, el nostre discurs, les nostres idees, cada cop van calant més a la societat. I a més, el temps ens està donant la raó en tot el que dèiem. I aquests dies en tenim moltes mostres. No cal que parlem d'Arenys, que jo crec que és la ciutat més citada aquest 11 de setembre, i amb raó, perquè realment el cas d'Arenys ha deixat al descobert la veritable rostra de l'estat espanyol. Una cara que nosaltres fa molts anys que denunciem. Fa molts anys que diem que l'estat espanyol no és una veritable democràcia. Fa molts anys que diem que l'estat espanyol és una presó de pobles que no ens permetrà mai exercir el nostre dret a la llibertat. Per sort, alguns ho estan descobrint ara, però nosaltres fa molts anys que ho dèiem, i ens n'alegrem. Hem de ser molts, i com més vinguin millor, d'on vinguin, que vinguin d'on vulguin, però anem tots cap al mateix lloc. I un altre tema que s'ha quedat clar aquests dies a Arenys és que la Constitució espanyola hi té més cabuda la falange que el dret a la llibertat. Aquesta és la Constitució que volen que reconeguem? Aquest és l'estat que volen que hi siguem? S'ha acabat. Portem molts anys dient que s'ha acabat intentant encaixar en un estat que ni volem ni considerem nostre ni tenim cap interès en encaixar-hi. S'ha acabat l'autonomisme, però haurem de treballar. Està moribund, però li haurem de fer el tret de gràcia. Perquè s'ha acabat dir que hem de reformar la Constitució, s'ha acabat dir que hem d'intentar encaixar, que ens hem d'intentar entendre. Ja ens entendran quan els enviem al nostre ambaixador per parlar. Mentrestant nosaltres anem fent via, que no tenim que demanar permís a ningú per ser el que som i per decidir el nostre futur. El jovent d'aquest país no tenim cap por i volem decidir el nostre futur en llibertat, perquè la nostra situació no és fàcil. La crisi econòmica que afecta a tothom ens afecta especialment també el jovent d'aquest país, que la patim i la patim molt directament. I cada cop que veiem un panell del planer, un panell dels que ha costat quasi 2.000 euros només ficar, i veiem beques que no tenim, i veiem ajudes a l'habitatge que no tenim i podríem tenir, i veiem ajudes per a la nostra emancipació que no estem tenint. Per tant, el senyor ZP és un dels principals obstacles a l'emancipació del jovent d'aquest país i el que ens està perjudicant directament la nostra qualitat de vida. A partir d'ara, hi ha uns camps que voldrien que amb les amenaces judicials, les amenaces falangistes, de fet seria el mateix, perquè quan tants jutges o advocats que són falangistes i falangistes que van a la justícia espanyola, jo crec que s'aclareixen entre ells. Per tant, és una mostra més d'aquesta justícia espanyola que vindria a ser injustícia per nosaltres. Per tant, s'ha acabat tenint por del que diran, s'ha acabat tenint por de si és legal o si és il·legal. La llibertat no és il·legal, la llibertat es pren i la llibertat s'exerceix. I la volem exercir, la començarem a exercir aquest diumenge a Arenys de Munt. Però això és una prova. Òbviament no és el referèndum que volem, i tant que no. Però és la primera pedra del referèndum que els fa por de veritat. El referèndum per l'autodeterminació dels països catalans, que el farem. Igual que farem el de diumenge, diguin el que diguin, farem el referèndum d'autodeterminació i la nostra nació serà el proper estat d'Europa. Per tant, si en 40 anys d'opressió, 40 anys de dictadura, 40 anys de tortura, persecució, afusellaments, els falangistes no ens van espantar, com ens espantaran 4 falangistes friquis que estaran diumenge allà enfront de tot un poble? Els joves d'aquest país no ens espanten gens ni mica, el que ens espanta és seguir l'estat espanyol. El que farem a partir d'aquest diumenge, treballant dia rere dia, serà aconseguir la nostra llibertat, perquè pel jovent d'aquest país, la llibertat del país és treballar pel nostre futur. Per tant, l'últim missatge que volia llançar és d'optimisme. D'optimisme, perquè hi ha un quintacolumnisme en aquest país que vol introduir el derrotisme en la nostra moral. Ens vol dir que no podem, ens vol dir que no sabem, ens vol dir que només ens equivoquem. Mireu, jo quan me vaig fer independentista no m'ho vaig fer perquè pensés que fos una feina fàcil i per tant hem de treballar. I també vull dir una cosa, quan em vaig fer de l'ESGERC i quan em vaig fer militant d'esquerra no ho vaig fer perquè pensés que era un partit perfecte. Ho vaig fer perquè sabia que és un partit que del primer a l'últim, del primer dirigent a l'últim militant, és un partit de patriotes i el primer partit que s'ha trencat la cara. Per tant, davant dels que voldrien que baixéssim la mirada per ser on estem, perquè voldrien que ens avergonyíssim de formar part de les sigles que formem, jo aguanto la mirada ben alta i dic aquí davant de tothom que em sento molt orgullós de pertànyer d'aquest projecte polític, que potser ens equivocarem, però ens equivoquem perquè sempre hem treballat